Alpine skier Joan Verdu is looking forward to representing Andorra in the upcoming Winter Olympic Games in Beijing. 26-year-old Verdu said he is now getting ready for his trip to Beijing to compete in his third Olympic Winter Games, which he predicts will be awesome. Jo sempre he volgut anar a Xina, és una cultura que m'atrau moltíssim i encara no he tingut l'oportunitat d'anar. Això ja et parlo com a persona, no com a esportista. Sempre m'ha fet molta il·lusió poder viatjar cap allà i com a esportista doncs estic 100% segur que hi haurà una preparació brutal. De totes maneres, crec que ens hem d'adaptar a tots, segurament ho faran. He vist una mica els procediments que hem de fer per anar cap allà, totes les proves i tot. O sigui, estic 100% segur que estarem molt segurs nosaltres com a esportistes. Al ser tan pocs representants tenim una mica més de pressió i tenim tot el país volcat en nosaltres i confiant en nosaltres. Però al final nosaltres ho hem preparat el millor possible. Nosaltres anirem allà i donarem el nostre 100%. I a partir d'aquí, doncs, segur que tenim tot el nostre país apoyant-nos des de darrere i aviam què tal va.